Avui fem una pasta amb mongeta tendra, bacon i emmental. I també hi posarem ceba tendra i tomàquet. Comencem la recepta bullint la pasta i també posant a bullir aigua per coure la mongeta. En el nostre cas, la mongeta tendra ja la tenim feta, però bé, és el següent pas, la pasta i la mongeta tendra. Tot seguit, mentre s'acaba de coure la pasta, saltegem el bacon i en aquesta mateixa paella, sense treure'l, hi afegirem la ceba. Ja tenim la ceba amb el bacon a punt. Era ceba tendra, vull dir que és diferent, per això ho hem tirat ara. I aquí ja tenim preparat la mongeta tendra i el tomàquet i ara ho afegirem a la paella. I ja tenim tots els ingredients, menys el formatge, reunits a la paella. Ho saltegem una miqueta i ho servim. Ara rectifiquem de sal, pebre i posem una mica d'orella. I aquí tenim aquesta pasta amb bacon, emmental i mongeta emplatada.